final la perspectiva de generar la recerca és sobretot una qüestió de justícia social i al mateix temps és una qüestió de qualitat de la pròpia recerca i de l'impacte social d'aquesta recerca i de la seva transferència. No podria ser d'una altra manera. Si no tenint en compte les realitats diferenciades, les experiències, els comportaments, les actituds, els interessos del conjunt de la població, és a dir, tant d'homes com dones, les aplicacions d'aquesta recerca només podran ser esbiaixades. Per tant, estarem fent un mal favor a la societat, no? com a espais de producció i de transferència de coneixement, si no sabem identificar quina és la posició situada de les persones i com els fenòmens socials poden tenir un impacte diferenciat sobre els homes i per les dones. Per tant, una recerca que incorpori la perspectiva de gènere és senzillament una millor recerca. Bueno, yo creo que la perspectiva de género se tiene que incorporar. Yo creo que cada vez hay más voces que están mostrando la necesidad que se incorpore. ¿Por qué? Primeramente porque mejoraremos el conocimiento y los resultados que obtengamos y las conclusiones de los estudios que obtengamos. Esto por una parte es muy importante. Por otra parte, el hecho de que la mujer se incorpore en todo el proceso de la investigación aumenta por una parte el conocimiento y el talento que se puede aplicar en investigación y por otra parte también se puede ver la investigación desde otros puntos de vista y por tanto tener una perspectiva más amplia del trabajo que se está realizando. Doncs, sobretot en posicions de presa de decisions i en posicions de poder, que hi hagi més pluralitat, més discussió i que les dones tinguin un lloc més preponderant. Que és la manera de que també s'incorporin més dones, que la missió sigui diferent i torno una altra vegada al lideratge de les dones a incorporar. I per això també els homes són els nostres grans aliats, jo crec. I crec que ho veig en positiu i sóc optimista que la cosa està millorant moltíssim. Crec que el lideratge és un dels principals pilars que s'hauria de fomentar, sobretot en les noies joves. En les noies científiques joves, doncs, involucrar-les més, fomentar l'autoconfiança i, sobretot, estratègies de lideratge. D'una banda, cal tenir en compte en la carrera investigadora tot allò que té a veure amb la reproducció social, com impacta en la carrera de les dones la maternitat i els permisos de cura, establint doncs, períodes que flexibilitzin, criteris ajustats, perquè el problema no és de les dones, el problema és de les institucions que conviuen, no?, en un context que establert unes distribucions de rols diferenciats per als homes i per les dones i, per tant, hi ha d'haver un reconeixement d'aquesta desigualtat i mesures compensatòries. D'altra banda, cal adoptar mesures d'acció positiva. Tenim una canonada foradada, aquest gràfic de tisores que veiem a la carrera acadèmica i això implica que estan operant una sèrie de mecanismes discriminatoris, de biaixos implícits en la selecció i cal corregir-ho d'entrada, si no, no arribarem mai a poder assolir aquest equilibri de gènere. I per últim, cal formar totes les persones que integrin els comitès de selecció, incloent també els de les agències avaluadores quan financien projectes, per saber detectar aquests biaixos que es trobaran a l'hora de llegir els currículums, a l'hora d'avaluar les cartes de recomanació que estan sostenint, no?, la candidatura d'aquests projectes.